secció de l'excusat. Héctor, va que se n'anem. Vale, Marta, puja la música, que no s'escolta. Ara sí, ara sí. Ara sí. No, sí, Héctor, com t'agrada una bona música a temps, eh? Si no, tu no eixes a ballar. No patis que jo esperem lo que per la volia- música, que me sona. Jo volia que entrarem ballant i tal. Però és que a vegades les coses no Puja-li un poc, senten puja-li. A veure, em sona? Vale. Vale, vale, molt bé, gràcies. Molt bé. Vale, perfecte, gràcies. Ja està tot. És que aquestes coses costen una miqueta de preparar. Benvingudes i benvinguts, estem molt contents d'estar així. Avui no vaig a cridar tant com en l'anterior programa, que vaig estar pegant crits com si no estiguera bé, perquè el van fer ahir en el parque i, claro, la ressonància de lo que és el pavelló és molt roïn. I jo cridava i cridava. I avui no. Avui I ningú te s'escolten- contestava, Héctor. No, però avui s'escolten molt bé. Avui s'escoltem molt bé. Bueno, estem en el quart programa de la quarta temporada. Avui així fent un programa en directe des del centre social per a la gent que ens escolta. Benvingudes i benvinguts. Jo sóc Héctor González, Sebas Martí, Emilio Giordano i els tres fem la secció de l'excusat. Sí, No ja. oblidar-se. Oh, ja. Un altre aplaudiment per a Marta, que està ahí. Correcte, tenim ahí... Que també forma part. Exacte. Tenim a la nostra tècnica Marta Margalls tancada en la cabina I llança efectes d'àudio. i li hem donat sopar, ¿vale? No l'hem tancat ahir només i ja està. Vull dir, li hem deixat ahir un entrepà, uns cacaos, ¿vale? Ha menjat el mateix que vosaltres. Tot bé, Marta? Estava bo el bocata? Avui és que no té micro, normalment li donem un micro perquè intervinga, però avui la tenim ahí. En fi, estem molt contents d'estar avui així en el 10è aniversari del Centre d'Estudis Locals, molt agraïts de que mos hagin convidat. Mira, és que com acabe de sopar encara me veu un poquet, saps? Pots descansar un Al final ratet tamara té darrere, raó. Héctor? Me veu un poquet el reflujillo. I això, que per als que han vingut tard, acaben de fer la presentació del 6è número de la revista del Centre d'Estudis Locals. Ara mateix acabem de fer el sopar de pa i porta en la Pobla, no en pa i porta, ¿vale? Correcte. I de la Pobla i no de pa i porta, perquè si no estaria xelat. Vull dir, si vas a pa i porta, te'n compres l'entrepat, te'n menges xelat. Podria ser en No paga la picanya, pena. sopar de pi i canya, però Correcte. no és el cas. És sopar de sobaquera, de Claro. aixet, com l'hem anomenat Aixella. abans? Aixella. Sopar d'aixella, D'aixelleta. un poquet este format tipus cafè-teatre. I res, estem així, com esteu, Sebas, Emilio, benvinguts. Molt bé. Jo Héctor. genial, la veritat. Sí? Estàs Així, content? Estic content per Estàs- el cel, estàs també. pagat? Vull dir, estic superpagat. De fet, vull, no sé, per apuntar-se al cel, És de baix, soci, és de baix. ja, per això m'apunte. Se podem apuntar així en directe? Sí? Sí. Vale, Podeu pues, pujar uns paperets i Fiquem s'apuntem? més datos i s'apuntem. Però ara ja, tu vas a esperar-te després? No, jo vull fer-ho ara. Que vaig mentre- preparant-ho, que vaig preparant-ho. Claro. Bueno, Mentre tu parles, jo m'apunte. que tot el que és burocràtic i administratiu, això tarda molt, és millor que vagis rellenant-ho Que ara. vaig apujant. A veure, Sí. Jo volia fer també, com anava a dir, que alce la mà algú del govern que estigui així. Però bueno, vinc amb mon pare. està molt bé, sap que ni la família del se govern de salva. ta casa i del govern de la Pobla. I després de l'oposició, presteix Josep Vicent, també. Correcte. Si vols, fem les paus, Ui, quan ui, vulguis. seria. Fem una I misteleta. res, és simplement un crit a, no sé, estem en amnisties i mentires, pensant en el passat, en el futur, en què se pot fer millor, i al final deixem de viure el que se fa en el poble. Molt I bé. és, així s'està fent poble. I m'agradaria que la gent tinguera aquesta visió, no? No sé si m'enteneu. Jo t'estic entenent perfectament. T'estàs perdent la vida, tio. Uau. Estàs així en el centre social i se fa el cel. Uau, fa... tio, en el centre fem social, poble, tio. Un aplaudiment És per que al és Cel. de veres. Gràcies per convidar-nos. Gràcies al perquè Cel. Estem molt contents de participar en les coses que se fan en la Pobla. Igual que el diumenge passat vam estar en la Fira del Comerç, com ja us he dit abans. Molt bé. Sí. Sí. Jo volia destacar, recalcar, Sí. que estem en el segon directe de la quarta temporada, però en el primer programa nocturn Així és de la secció de l'excusat en 4 temporades. ¿Vale? Mai havíem fet un programa nocturn, pues ja el tenim. ¿Vale? I sou unes privilegiades i uns privilegiats per estar així
en la sessió golfa de la secció de l'excusat, ¿vale? No Correcte. sabem quan se va tornar a repetir, però Sí que de van moment... fer, en la primera temporada van fer uno, així en el centre social, no sé si se'n recordeu, Sí. que sigui el de tancament de temporada. Correcte. I encara anàvem en mascareta i tot. El van fer ahir, van muntar el set, se'n recordeu? Me'n recorde, sí. I ahir tancarem la primera temporada. I ja, pues, ja veieu, 4 temporades que portem donant-vos la turra en el nostre contingut, en les nostres idioteses, com li agrada dir a Emilio. I res, que, bueno, pot ser algun oient del programa, perquè això després se pot escoltar i tenim gent que igual no coneix el que és el cel. Després anem a parlar en molta més calma, però jo he agafat per així unes definicions, no?, que he trobat per les xarxes del cel. Per Lo que diu Google. Lo que diu Google del Tu cel. fiques el cel en Google i te ix... Que deixen imatges en blavet, en nuvolets, no? Com el nou logo del Centre Estudis Locals, l'heu vist? Està Claro, guapo, ja remen a m'agrada. favor, vull dir-te. Sí, jo crec que he encertat en el color de la samarreta perquè Sí, és tu vas a color conjunt. blau cel, no? Està bé. I els mantelles de paper, mira, si és que són... Se ho han mirat, Se vull dir, se ho han mirat, currat, ho han fet temàtic. Molt bé. Pues el que posa en el Facebook és El Cel de la Pobla de Vallbona és una associació cultural, cívica i laica. El que posa a l'Instagram és Som recerca, patrimoni, memòria, cultura i molt més. Està guapo, és un bon eslògan. Està molt bé. Per la I- Fira del Comerç. Per què no estàveu una Fira del Comerç? Estàveu? Perquè no La són un veritat, comerç. Perquè no són un comerç. Però tenen l'eslògan. Pobres, ja, els ha costat prou muntar això, Els ha costat prou perquè, vull dir, és una associació que, com ja han dit antes, pues el que poden arreplegar de les subvencions i poc més. Vull dir, té molt de mèrit haver arribat fins ací 10 anys després. Pero al final lo que pasa, lo que volia dir abans és que si descuides les coses acaben com el mas de tous, no? Vull dir, bueno, volia llegar així allà. Correcte. Vale. Bueno, i 10 anys. Vosaltres imagineu nosaltres complint 10 anys? Sí, quan Ja és complir. Ah, la secció Claro, l'he sí, posat. no de la vale, nostra vale. edat cronològica, Jo pensava Héctor. que nosaltres ja s'hem complit. No, no. 10 anys mentals. Ara Tres tenim vegades. 4 anys de podcast, ¿vale? Sí. N'hi ha anys de gossos, anys de gats, anys d'humans i anys de podcast. Correcte. Pues vosaltres portem 4 anys de podcast. Jo crec que si arribem a 10, com Nadie sabe nada, de Buenafuente i Berto Romero, jo espero no arribar ahí, perquè, no sé, vull dir, si arribem a 10 anys, això quanta turra és? Vull dir, això pot ser càrcel d'ací uns anys. Això- 10 anys de podcast? Bueno, però així 10 anys. Pot jo ser què sé, condemnable. Jo vull ser pare i tot, tio. Sí, 10 anys... Bueno, De vale, veres. si has de llegir, si has d'escollir entre el podcast i un fill, vale, va, pues el fill. Sí, no? I que- claro. i que- Vaig a llegir el podcast, Te tio, deixes no el podcast flipes. per fer un fill. I que enguany anem a celebrar 100 programes, ¿vale? Cap al final de la temporada celebrarem el programa 100 i volem muntar una bona festorra perquè, escolta, així 100 estem són, setmana rere setmana donant la turra i al final, pues, escolta, per lo menos nosaltres celebrem que complim algo, no? Alguna cosa n'hi ha que celebrar. Claro. I voleu dir alguna cosa de lo que vos ha passat esta setmana? Ja hem dit que estiguem en la Fira del Comerç Sí. i hem dit també, ho ha dit Telepobla, també anem a tirar els programes per Telepobla, ¿vale? A partir d'ara, després de que el publiquem nosaltres en el nostre canal de YouTube i tot això, pues, també el podreu veure en Telepobla. Així, pues, perquè la gent que no se fica en internet també pues, li pugui arribar un poc, no? Claro. Sí, Lo bo, estem molt lo bo de atirats, veuremos molt bo. en la tele és que se mos pot veure, ¿vale? Però si no t'agrada el que contes, tu fiques el mute i ja està, i ja no parlem. I mos veus i dius, míralos, que majos. guapos són, eh? I no vull que escoltar-los. En Fiques l'últim el programa mute. hi sim molt guapets. La Sergi, que està així avui, que no l'hem nomenat, que mos estan registrant el programa, té molt bona mà, no sé quin filtro li posa a la imatge, Claro, lo que però Mos té- agarra molt ja bona la mà, mesura, molt, i molt bona càmera també. Mostrar Claro, molta això és el que favorits. mostreu, molt guapos. La cantros de càmera ixe que mos fiques filtres ja que vulguem. Filtres fantasia. I tu, Sebas, volies comentar alguna cosa A abans de veure, passar sí, a lo següent? jo fa uns programes, no? El primer vas dir que volia fer-me un AMI. Amis. Sabeu el que és un AMIS? Un amic? Amis. Amics. Amis. És esta... Els jueus la gent, ortodoxos. però que no Sabeu, utilitzen però- electricitat, que són prou hippies. Que no... Vale, és com una subcultura, No no? que no gasten Una- electricitat, però que no accedeixen a internet. Que no creuen Això, la en la electricitat no tecnologia, no? En la modernitat. Viuen com se vivia abans de l'Holocaust. Bueno, com això... abans És de veres o no? Ha dit sí. Bé, no? Anem bé. Vull dir. A veure, si n'hi ha gent historiadora, no? Mos pot confirmar o no? M'ho poden pegar per Dona tots els igual. puestos, eh? En la Pobla no n'hi ha AMIs, i així el centre d'estudis local no, però ha dit que cultura i jo la intentaré dur al meu terreno. Molt bé. I parlaven de que me tenia que circuncidar, i dic, bueno, ja no ho sé, perquè no havia caigut en això, jo el que volia era no ser No més usar el hippie. mòbil i... I vos I Deixar-se això, les però patilles. no havia caigut que tenia que fer això. I l'altre dia estic parlant amb Cristian Exòtic, un amic meu que és rapero de Benissanó, i li agrada molt el rotllo este de
pues, en Estats Units, la jerga que n'hi ha i en el urban style i com parlen. I n'hi ha un concepte, o com diríem, una expressió, no? Com podries dir, ves a fer la mà, així és una expressió, no? Correcte. Però la traduïsses i dius, ves a fer la mano, no sé, tens que ser de la jerga valenciana, no?, per entendre. Pues n'hi havia una camiseta que ficava Docking Station i dos ditets així. Docking? Docking Station. Docking és com acoplamiento. Ajá. ¿Sabes lo que es? Sería como el acoplamiento espacial, que entra una nave a la otra y fan l'acoplamiento para poder entrar. No, vale. ¿Me explica? O els quan trens. dos gossos s'enganxen, ¿vale? No, bueno... Els vagons del tren també, no? La qüestió és que buscarem, n'hi ha un... No sé on va acabar tot això, És que a veure, és un poquet asquerós, però estem en la secció de l'excusat. Vale, és la sessió golfa, ¿vale? En la sessió golfa n'hi ha coses ja un poc passades de... A veurem on acaba Vull dir, tot això. sense tapujos, com dirien els de Vox, sense tapujos. Vale. Docking Station, ¿vale? Acoplamiento. Buscarem la definició en el diccionari urbano dels Estats Units i vaig a llegir-vos la definició. Docking Station. When a man with an uncircumcised penis rolls his extra skin on a circumcised man's penis. Pots llegir-ho tu, que llegeixes bé l'anglès? Hòstia. Hombre, Emilio, por favor. Podria nostre ser ucraïnès traductor. perfectament, Sebas, el que has llegit. És que me paregué tan curiós i me pareixia digne de dir. Són els que és superasquerós. Vale, Docking Dis-ho, Station. però When llegeix-ho. a man with a uncircumcised penis rolls his extra skins on a circumcised man's penis. Looks like an amphitheater eating a bratwurst or a ton snake eating another ton snake. Uau, vale. Uau. Fa falta explicar-ho o...? Ho estic entenent bé? A veure, no, jo vull que m'ho expliqueu. perquè És no sé si ho realment entenc. asquerós, vull dir, no pensava És que... asquerós, vale. És molt asquerós. Vols explicar-ho, Entonces- Sebas? Perquè, vull dir, ho pots com... Saps? En gestos Li ho dona se pot fer. a un altre Pots fer-ho que en ho mímica? necessita? Vale, se parla, És ja com- està. és com un traspàs. Tampoc anem a ser així. Se fiquem en serio. És quan un pene circuncidat, no, sense circuncisió, en el pellejo que sobra, agarra al prepucio. Li fica a un altre que sí està circuncidat. Da igual, que me paregué tan sorprenent que n'hi haguera en la cultura urbana una definició per a Vale, aquest això, concepte. sí, això és més comú de lo que pareix, no? No ho sé, ho he dut així, Se no podria sé, dir que és per dir. com, això és com compartir la manta, Com compartir la manta, sí. no? Correcte. Vale. Uno que no té manta, pues l'altre. I res, simplement, pues, jo què sé, alegrar-se de que així en centre d'estudis locals no investiguem aquestes coses, vaja, que s'encarreguen allí en Estats Units, que diguem així que per almenys no fem aquestes coses. Bueno, Seria molt tenim més igual intel·ligent, un altre camp d'estudi i investigació, altres interessos, no? Pot ser que centre d'estudis locals pues, estudia altres coses. Pot ser que m'haguera sentit més còmode en la peixera entre nosaltres que si en tanta gent comentant això, Igual t'has sentit- però ja sabeu el rotllo que anem. Correcte, ese és el nostre rotllo. Anem a passar a un altre rotllo ara, ¿vale? Vale. Per llevar-se un poquet tot això. Anem a passar al consultori, que tenim un parell de consultes. I anem amb el consultori. Marta, tira-li. No, sí, el consultori. A veure, eixa cançoneta, el consultori. Ahí la teniu. Bon dia, da la cara i lleva les legañes. Lliga les sabates. Este chaval vaig traure esta conversa. Fica un tema guapo pa animarte. És que este quito no el sol va a seguir brillant i el món girant. Així que me n'echa el cul ja. Si esperes una cosa, fes-la tu. Banana, nos quedarà en la fruita més dolça. Bueno, estem escoltant així el Cebolla Crema Ruques, molt bé, com ben ha dit, en el seu amic en què parla d'estes coses, Sí. vale, d'Amis i de modes urbanes. I, bueno, i anem a passar al consultori d'este quart programa, de la quarta temporada, vale, 4x4. No. Sí, 16. Molt bé, Cebolla, Ja molt era- bé, molt bé, molt bé. No, Prova no de soy- concentració, Cebolla. Molt bé. Vale, la primera consulta ens arriba via Instagram de @carlesquinte, que recordem Un que habitual, en l'anterior programa ja mos va fer una consulta ahí en el parc, Sí. vale, que va ser... Escatològica. Va ser escatològica, vale? Ell mateix ens la recorda, ens diu: vist l'èxit
de la caca i el pastís, repetim i m'expose. Què preferiu? No poder eixir de casa de dia, amb el sol fora, o no poder eixir de casa de nit, sol amagat. ¿Vale? O sea, mai. És a dir, tu, com a vampiros, ¿vale? O eixes de nit o eixes de dia, ¿vale? Heu d'escollir si sou més de dia o de nit. Què preferiríeu? Vale, Héctor? Pues jo acabaria per escollir no poder eixir de nit. Preferiria poder eixir de dia. Vale. I de nit, mai, eh? Clar, és una Vale. llàstima, però... Això molt responsable, És que eh? jo Això ho dius ara en 30 anys, eh? Sí. En 20 no diries el No, mateix, eh? no, però pensa en la meva feina i tot això i que realment preferís que eixir de dia, tio, claro. Molt bé. Sebas? Jo eixiria de nit, però saps per què? Per què? Pa no veure't. Vale, No, m'agrada. a veure, estic un poc fart d'aquestes dicotomies, no? Vull dir, Ah, però és que el món és dicotòmic de Sí, ser no, plató, i tu què tio. vols? que vull dir que, Què anem a fer? que no vulgui pols, que no va xalera, que Correcte. nosaltres la qüestió és que donem peu a això. Però avui me revele, I no vols contestar? Avui no vaig a contestar aquestes basures que mos envien. Bueno, Pobre Carles Quinte, home. he de recordar-te, Sebas, que acabes de contestar, ¿vale? Vale, sí, era pa no veure Has donat una resposta vale, que a mi m'ha agradat. Jo diria que, encara que sóc molt nocturn, me quedaria de dia. Però te vaig explicar per què. Te quedaries de dia en casa o te No, quedaries no, en poder eixir de dia? eixir de dia. Vale, Sí, vull que me vale. pegue el sol, vale? La vitamina D. I t'ho vaig a dir, i tot ve perquè estic traumatitzat Per què? de quan estigui vivint en Oporto. ¿Vale? Vaig estar un hivern vivint en Oporto. Ah, sí. En tot el mes de novembre, si és que ara estem en novembre i tot me vene, mira, Te ve, me eh? ve, Mal eh? rotllo. No va eixir el sol en tot el mes de novembre. ¿Vale? N'hi havia una capa de núvols grisa, dona igual l'hora que era del dia, dona igual que siguera de... És que donava igual. Això I està pegat sempre, ahí en i Galícia, sempre estava clar. caigant el xiribiri este. I estava tot humit. I no eixia el sol. I com no eixia el sol, no se secava res. Aleshores era la mort en vida. Jo no vaig trobar a faltar tant el sol com eixe mes de novembre, pitjor de la meva vida. Molt Xure. bé. Ai, Així pobre, que jo estic de dia. tapadís, Tu vols fixa't un que abraç? no està tan lluny, Oporto, sí. bueno, no està tan lluny, entre cometes, no està tan lluny, I com... No, però és pegat a Galícia, Galícia Però és passa nord, més o menys claro, el claro. mateix. No, però és curiós això, vull dir, el que és l'orientació dels Claro. jocs, on està el nord, on està en la mateixa casa te pots xelar en l'habitació del nord Correcte. i torrar-te en l'habitació del sud i no t'has anat a Galícia ni res. Però bé... El mateix que el català i el valenciano, el mateix el català del nord que del sud, eh? No te... Vosaltres, si vos donaren a triar entre poder eixir només de dia i poder eixir només de nit, vale? Anem a fer-ho així amb alçar. Les intencions ja de cadascú o cadascuna, això ho podeu guardar. A mi m'agrada molt. Vale? això. El que vulgueu Qui fer. triaria només poder eixir de dia? Vale, mans amunt. Mans a A l'aire. veure, els diurns. Una gran majoria. Molt bé. Qui triaria poder eixir només de nit? Qui viuria de també nit? hi ha gent, també hi ha gent. Podríem estar poquets, parlant d'un poquets. 80-20%, I n'hi ha 90-10. gent que no alça la mà que diu que Que tonteria m'estan plantejant. No, però és que la vida ens presenta a vegades reptes que no se plantegem hasta que no se vull dir, hasta que no Hasta estan que no endavant. se plantegem. Vale? Ningú pensava que no podríem eixir de casa en mesos Claro, i ahí claro. estaven tirant-se del moño, vale? I els trastos al cap. Sí, Aleshores, sí. Pues bé, ja tenim la consulta de bé, Carles de Quinte. Carles Quinte, molt bé. Gràcies, Carles, i continua enviant-nos... Que Sebas pareix que... No, a veure, Perquè joder. pareix que te molesta, Sebas, que la gent... No, Carles, ara- No, però és que Sebas, és que... Jo és que me permetís dir de tot, però Sebas- és que Carles m'ho perdona, segur. Carles Jo- te veu i te pega un abraç. Clar, que, Molt bé. vull dir, jo és que he arribat a un punt en què m'he fartat i m'he revelat i ja està. No passa res. Pues bé, Molt pues, bé. ara No m'apeteix elegir. anem a tirar de la cadena i vull que tota la gent del públic alce la mà així, una mà Claro. apagada... Se'n recordeu de tirar de la cadena? Ja no Se'n se fa, recordeu? ara li peguem al botonet. Ja no se tira de la Així. cadena, no? Però quan tirem de la cadena, 1, 2 i 3. Tirem de la cadena! Gràcies, Isa Cadena. Oh, yeah. Molt bé, Molt bé. anem amb la següent. Vale, i passem a la segona consulta, que ens arriba via WhatsApp per àudio, vale? I en este cas l'anem a escoltar. Vale? Esta dolceta veu tendrà que mos torna a enviar una consulta. Que ha alçat un poc més la veu que l'anterior. Anem a escoltar-la. Anem allà. Anem allà. A veure què diu. Trata de que si te dan a elegir, ¿qué prefieres? Si volar como un pájaro, en plan por el cielo abierto, sensación de libertad, pitipim patapam,
o nadar en el sentido de bucear, explorar fondos marinos, un nuevo mundo por descubrir. O sea, sí, y solo puedes elegir una. ¿Qué preferirías? Vale, se pueden resumir en... ¿Tú que eres més d'Aquaman o de Superman? Sí. No? Podria ser un poc. De la És sirenita a dir, o de... poder volar i fer el que vulguis o nadar com un peix i bussejar per el fons marino. Sí. Vinga. Sebas, vols participar o tu també ho estàs indignat? tampoc, Ja? tampoc. t'agrada. Esta t'agrada? Vale, va, pues comença, Sebas. Va, aquesta... Bueno, és perquè tira-li. jo elegiria volar, perquè nadar i això, com sempre m'he pillat otitis i coses d'aixes, me veig allí, Vale. me veig xungo. No eres molt aquàtic, no? I nadaria la per no pressió pillar i otitis. això jo no puc, Claro. però elegiria volar. Molt bé, Emilio? Jo elegiria volar també. Saps? També és de veres que no sóc molt aquàtic, però lo de volar me pareix una locura. O sea, És un dels millors Meravellós. superpoders que se puguen és imaginar. el més paregut a la llibertat que me puc imaginar. Jo també triaria volar perquè a mi m'agrada molt nadar, però... És que... però ja nade. Vale. Ja nade. Quan Tu vaig ja a eres la Aquaman, platja, aleshores nade, vaig a pots- la piscina, busseig, m'agrada molt l'aigua. Per tant... Ja aquàtic més, ja eres, no? La vida està fora. La vida, jo preferís volar i bé, en un momentet anem allà o anem així, saps? Però tindries I branques d'estes. com Claro, si- baix de l'aigua tenia que fer-me coleguetes de peixos i tal, i no sé si entraria en aquest gueto. No, Claro, Claro. més pardals, m'agrada més la vida terrestre, en principi. Molt bé. Vale? Molt bé. Pues, I vosaltres Vale, va. Deixar-los en pau, ja. La gent estarà pensant, No, jo però és volaria molt o bona, esta és bussejaria. bona. Esta igual separa un poc més al pati de butaques, Sí, sí, ¿vale? sí, tira-la. Volar o nadar? A veure, volar... Mal s'ha de Mal s'ha volar, de- mal s'ha de volar, A veure... mal s'ha de nadar i bussejar i veure el fons marino. I Molt voler bé. les tortuguetes. Esta està un poc més compensadeta. Vale. La gent que no se banya en una o en altra és perquè voldria tindre un altre superpoder meravellós que no s'està contemplant? Claro. Podria ser. Algú pot dir algun superpoder que voldria tindre? Que no siga uno d'estos dos? Per favor. Vale, la Mari. La teletransportació. Ui, això li agradaria a les empreses, eh? Ningú arribaria tard, eh? Diren, tu teletransporta't així. Com justifiques? No podries justificar? I en un momentet te plantes en Barcelona, en Madrid, on tu vulguis, no? Ja, En la ja, Palestina, jo, que claro. vulguis, sí, Està molt ben pensat. Molt bé. Teletransportació, superfuerza. Vale, vaig a fer un afegit. Volar, voldríeu volar com Son Goku, vull dir, fet així allau? O volíeu tindre ales? Ai, jo què sé. Volíeu aquesta extremitat extra? Jo preferís que no, perquè suposo que tindràs que fer-li un arreglo a les camises. Sí, no, seria un Les rotllo... xaquetes. No, però això que has seria dit un Son rotllo, Goku i eh? me venga amunt, saps? Jo vull ser Son Goku ja des de xicotet. Bueno, este és el nivell, ¿vale? Ara, Ja sabeu. ara el potxarem un poquet en l'entrevistat. Sí, i al Vale. final nosaltres cedegam Ja al nostre, acabem, al ja. nostre públic, Claro. són les qüestions del nostre públic. Això és el que li interessa Claro. a generació millennial. Claro, n'hi ha gent que li interessa si Catalunya dins o fora i tal, i altres si volar o nadar, ¿vale? Claro, N'hi ha pa tots, n'hi ha lloc pa tots, ¿vale? I l'excusat és el vostre I lloc. nosaltres ho atenem Vale. tot i jo crec que en això queda contestada. Molt Vale? bé. Així és que braç amunt Molt bé, i i tirem de la cadena. La secció de l'excusat. Es la estrella. Tú eres la estrella. Sí. Pero da igual, dísela. Dísela. Oh, yeah. No, sí, la soy. Oh, yeah. Oh, yeah. Tu contestes més còmode, Jesús. Molt bé. És que vaya la càmera. Agarreu-se que ve curva i comença l'entrevista de la secció de l'excusat en una capçalera que se mos ha colat, però que queda molt bonica també per aquesta secció. Perdona, m'he perdut algo? Sí, me fa molta risa perquè ha pujat Jesús i encara no s'ha arrimat al micro i ja està parlant en Sebas. Vale? A veure, Jesús, se t'escolta bé? Saluda, Jesús. A veure. Hola, ¿qué tal? Vale, es que Jesús té una veu calmaeta, tipo ASMR, ¿vale? Tienes que arrimarte al micro. Claro. Necessitem que t'arrimes. Benvingut, Jesús, Gracias, gracias. president del Centre d'Estudis Locals. Sí. Sí, bueno, sí. L'organització que avui ens acull, recordem. Sí, sí, I res, estem molt contents de tindre't així. La veritat és que Yo feia también temps. de puchar así. A ver qué pasa. A veure, jo vull demanar un fort aplaudiment per a Jesús Tortajada, per favor. Gracias, gracias. A veure. Espera,
Jesús, t'he de dir una cosa, Si preferiu unes extremitats noves... Què t'està passant? T'estan escantales. A veure, tinc que sí. Jesús, Tortajada. Vale, comentales. Dime. Tens que arrimar-te al micro, Vale. A veure, anem a arrimar-li el micro a ell. Sí, vale. Bien. Vale, Jesús Tortajada. Ja ho he dit. President del Centre d'Estudis Locals de la Pobla de Vallbona, retratista, fotògraf, maquinària, associacionista i membre del Consell Cultural de la Pobla de Vallbona. Sí. I- I pastilla de malnom. Pastilla. Molt bé. Pastilla. I va ser Premi Mèrit Cultural Maria Sí. Comtessa de Lluna en 2021. Ah, sí. És correcte, Poca broma, veritat? Sí. Gràcies. Premi, per favor. Gràcies. Una cosa, Héctor, te puc llevar un tros de cacauet. Tinc cacauet? Un cacau. Héctor, té un cacauet en la mà. Gràcies, els amics són per aquestes coses. Bueno, Vale. està donant malícia. Què tal, Jesús? Com va la jornada? Yo me parece que es algo que no m'esperava, vull dir que està molt bé. Després la gent estem en un sopar de Xermanol Claro. i hem socialitzat bé el públic i tal, i ara això és algo Surrealista, no? surrealista, lo un que poc es- surrealista. ¿Tú sabes lo que es el ASMR? Ah, sí? ¿Sabes lo que es el ASMR? Sí. ¿Sabes lo que es? Jo crec que Es una sí. cosa que se posa a la gent i és un so pa relajar-se. I fan ruidets i parlen i tal. És microfonar Sí. N'hi ha gent que sorolls s'adormen molt en això. xicotets. I n'hi ha gent que s'adormen en això. O li relaja, Tu podries- arriba a la meditació. Jo soc d'aixòs de foscor i Sí. relajació i I una veu suau que t'acompanya. no me sent ni jo. De tu pa tu, És com se diu quan deixes És del que, teu cos. a veure si pots Pues la- afavorir un poquet a la càmera. Pues la meva... Així, la meva- així. Quina és la meua? Quina és la meua? La meva dona no para de dir-me no me chilles molt. I jo, no, però si jo no me sent ni jo. Però no sé per què serà. En sèrio, és una cosa, i ara me digueu que, clar... Té un oït molt fi, no? Sí. Bueno, Jo crec que Pues, s'ho dice escolta, així. Héctor, Jesús, jo tinc entès que t'has jubilat? O te vas a jubilar És un poc més pròximament? complicat, és un poc més complicat. Bueno, vale, no vaig orgar ahí. El que sí que he fet és complir 65. Vale, molt ja bona. sabeu. Vale, està molt bé, està molt bé. Jo on volia anar, Jesús, és que ara ja arriba una altra etapa de la vida en la que te pots fer un podcast de ASMR pa tu. Vull dir, Ostres, saps? Nous horitzons. pot ser, però seria qüestió de plantejar-me. Claro, exacte. Però no sé. Bé, jo també vaig a baixar la veu, ¿vale? No. No, i si qui mos escolta, no, que fet, puja el volum ja. Vos conté lo que me passa. Resulta que me vaig apuntar al cor de la Pobla, al cor de Al cor pa cantar. de cantar. Però en vez de dir-li al mestre que me provara la veu, a veure que em podia col·locar-me en el cor, jo passi d'ell. I dic, jo la veu fosca, baixa i tal, en els baixos. En els baixos. I me n'aniré directament als baixos. I sense provar-te ni res, eh? No he provat. Igual va i resulta que eres baríton o tenor i... Claro, i jo al cap d'una setmana estic mirant per internet a veure què consistia un cor, no? I parlava dels tenors, dels baixos, Claro. Els barítonos. els barítonos, Soprano. els sopranos i tot això. I resulta que els baixos són els més potents. Que no nos engañen. Els que més tenen que projectar la veu i, Claro. saps? I me quedé fet pols, dic, hòstia, on m'ha posat jo? I això de cantar t'ha pegat ara de major o sempre t'agrada cantar a tu? La qüestió és que jo quan era xicotet tenia unes ties que eren molt catòliques i tal, molt beatetes. Com tots. I m'agarraven, jo tenia 4 o 5 anyets i me portaven a la iglesia i elles cantaven en el cor de la iglesia. Claro. I jo, nano, pues me quedé en la copla, ¿no? Claro, tu també vols. Y m'agrada, claro. I al cap de 60 anys,
quan tindria el cor m'agrada escoltar a les sopranos, les que són trompetetes. Que te recorda les teues ties Clar, beates. me recorda als anys de quan era nano, Claro. que anava a sentir a la gent cantar a les sopranos, Ahà. que eren les que van perdant. Mira, pues això és una bona decisió molt sopesada. Clar, també aprengui a tocar 60 anys sopesant-la per entrar en el Sí, cor, sí, 60 anys, i me posa en els baixos, pues, estic al costat, tinc un que li dic la voz, perquè té una veu. La voz Kids no, la I voz. li dic, tu actives la veu? I ell diu, jo claro que l'activo. Jo tengo una voz, tal. Joder. Claro, ei, I a ti com te entonces- diuen i tu? Jesús. Però en si el director dona pas a les sopranos i jo me quedé extasiat. Però entonces I te és veurem, per això, en és els per pròxims concerts del cor te veurem? Joder, no m'ho vist, ja. No. Sí. Ja he actuat, ja. Ja has La primera actuat. volta tela, i la segona. Però com tinc el meu company Rafa, No va fer-nos Home, una Rafa de... Rafa Alonso. El pintor. Sí. Uah, artista. I sí que, Sí, això sí que és baix o i això sí que és? sí, Això sí que té una veu. Claro, el director del cor Sí. me diu, tu posa't al costat de Rafa i Sandalio. I veuràs que... Entre Rafa i Sandàlia... I ha hagut una temporada que venia Rafa prou, perquè ara falta prou perquè està promocionant la pintura i tot això que fa ell. Però n'hi havia una temporada que m'estava mimetitzant. Mimetitzant. Sí, Uau. jo m'acostava I d'ell li feia uno? per escoltar com cantava La rateta. i jo començava, jo tinc una veu així tal. M'estava transformant. Què m'ha passat? Tu t'imagines, Jo Jesús? li dic a Rafa, tu actives la veu? Perquè clar, jo dic, hosti, que estic activant la veu, estic fent el mateix que Rafa. Jo tinc una mort petita. I és rapsoda també. I entonces li dic, hosti, m'agradaria ser rapsoda, com Rafa. T'imagines que te vas mimetitzant en Rafa i te va creixent el moño i tens una coleta com ell, que té Sí. i la barba, eixa. Sí, comença a fer la línia viva esta que fa ell, pintant. Exacte, la línia viva pintant. Sí, línia viva, se diu el col·lectiu que té ell i la seva dona, Sí. se diu línia viva. Ah, va. Claro, pinten ahí en directe. Ara la pintura i fan línies. Fan ahí el símbolo de l'infinit. A tu t'agradaria, Cebolla. Ja te dic que si vam... Home, una volta que anàvem a actuar i no vingué ell, que és el baix més potent, li envio un missatge de WhatsApp. Faltava Rafa, te necesito. La banda no li veu gent de gràcia. I Rafa, te necesito. Bueno, això és una anècdota. M'agrada. Molt bé, un salut a Rafa des d'ací. Ja m'escoltareu alguna volta. Sí, va. Mira, Vale. la primera actuació que tenim la setmana pròxima és en la missa de Santa Cecília. Ai, que guai. El cicle de conferències. La patrona dels músics. Ahí n'hi ha nivell, o sea, ahí n'hi ha ulls de músic mirant, N'hi ha que afinar, Sí, però... N'hi ha que donar el do de No li pit. dones pressió? Bueno, li no dona sé, igual. no, Te dona igual. me dona igual. Tu podries fer-nos un tastet d'algo? Sí, podries cantar-lo. Podries cantar-nos un poquet. Vols que faig el cigallo el teu Rafa? No, voleu que vos conte lo que me passa al Sí, principi? home, sí, claro. Sí, Jesús, no per vas a favor. contar lo que te passa. Si has vingut per això, Jesús. Jo, després de 60 anys, dic, hosti, jo com vaig a deprendre les cançons, la memòria, perquè, com sabeu, que cada vegada la memòria falla més i tal. Però no, m'adeprengui una cançó en basc, que es va passar. Que guai. Una cançó en italià. La primera tongada de cançons que estiguem assajant i tal, basc, català, valencià, Italià. francès, italià, i jo estava al·lucinant. Ai, que te servís per... El que passa és que el secret, sabeu quin és? Que són 4 frases. Entonces les repetixes i te les aprens en seguida. Ja, però va per el circuit també de la música i Clar, el clar, cervell clar. i és tan bonico. I a part el que estava contant los adells, estava prenent unes pastilles contra el colesterol
i m'activaren el cervell, però... Sí, Sí? unes bones Parlaves runes. tots els idiomes... Uns pastillotes, Jesús? Està rient perquè me donava verborrea i no parava de parlar. M'invites a mitja. I ells estan pensant, en Cali dura la verborrea. Però bueno, continuem. Ai, Què voleu que us conte? Vale, parlant d'anècdotes, Ah, sí. tu te'n recordes quan... Bueno, això, així Sí. parlem de tot, no? Que no, Sí, sense tapujos. En la professor cívica, que nosaltres anàvem en la camiseta de Hòstia, l'alcalde, sí. que no... Tu no te'n recordes el que mos digueres? Mos digueres que mos tancarem en la ràdio. Que se digui que t'acaben en la ràdio. Com a protesta. Ah, sí, això és, però això és anarco antisistema. Claro, és que volies tu que farem ahí una tancà. Jo dic, És que farem la saps tancada. per què? Saps per què ho puc dir? Perquè tu de jove ho has fet, segur. Perquè no, jo de jove era anarco Ah, contrasistema. ho sabré jo. I dic, Anarco home, a la vegano. vostra edat és normal, te tanques en la ràdio i armes un pitote. I muntem un 2 de mayo que pa què. Però era això. Sigue molt graciós això. Clar, i dic, ostres. Nosaltres, del Centre d'Estudis Locals, en qui més tracte tenim és en tu, en Josep també, que ara després volem que putxe també, Sí, sí. en Lluís, que el tenim ahí també, que el conegam de tota la vida. Bona màquina. I bé, estos 10 anys, pues, suposo que també vos haurà passat un poc de tot, no? Han hagut altibaixos, com ha sigut la trajectòria? Hòstia, i te contaré. Bueno, A veure, és que... anem a dir-ho. Anem a dir-ho, dis-ho, Emilio. jo vull que comencem, vale, per començar per algun puesto, perquè claro, són 10 anys, Jesús, vale? Però jo volia recollir que n'hi havia una vegada que el Centre d'Estudis Locals va estar a les portades dels periòdics comarcals. Com li agrada portar? En Infotúria. Vale, que arribaren al seu punt àlgid de sí, fama comarcal. I vaig a llegir el titular vale, de l'article, que dia Colp d'estat al Centre d'Estudis Locals. Me'n recorde. Sí. Això era el titular, Però quina verborrea. Però- Hem llegit i, mare meva... Però això, si jo vols contar això, de què No, anava? però això, no sé si ho vols contar o no, però és, mos ha cridat molt l'atenció perquè això va ser el titular. Sí, me sona, i això ara me recorda molt el rotllo este que n'hi ha en els catalans del cop d'estat, després el cop d'estat i tot el cop d'estat. Ayuso veu colp d'estat. Era un en els rotllo, puestos. ¿sabes qué pasa? Que era un rollo un tipo politiqueo lo que pasa. Pero jo no ho assimilava com a tal, no pensava que era això, jo anava per un altre lloc. És que mirant així, Entonces, és què una passa? associació que vota com vol. El que va ser president per primera vegada anava a dir del cop d'estat. El colesterol pensava que era Segons El que va ser... era una orquestració el que va- del govern. Claro, el que va ser president del CEL per primera vegada, que va formar el CEL, Sí, junta a Josep i tal, aquell anava en un rotllo en plan M'han fet la 13-14. familiar, ell era el centre d'atenció, ell era el president. Jo mai havia volgut, sempre que teníem reunió, mai volia que fos ell el president. El que passa és que feu una estratagema i diu, mira, jo com tinc de presentar els papers en València, me feu el president i així, si tinc de firmar alguna cosa, pues ja no fa falta que tornen els papers. I jo sempre deia, este tio mos l'ha pegat, s'ha fet president sense Home, això votacions també i és tal. per saber-ho. Claro. I aleshores no passa res. Jo passava el temps, però me doné compte que n'hi havia un problema molt gran en ell, que era, ell venia de França i la qüestió lingüística no la tenia gent clara. I jo sóc una persona que la unitat de la llengua ho tinc claríssim. Jo tinc claríssim que els catalans, els mallorquins i els valencians és la mateixa llengua, en variants diferents, variants dialectals, però que és la mateixa llengua, que no me vingui a mi, perquè jo he tingut amics catalans i he estat en Catalunya o el que siga i m'han entès i m'entén i gastem les mateixes, el 90% de les mateixes paraules. Tenim un 10% a lo millor de paraules que no. A més que els valencians estem molt castellanitzats en el valencià i l'home este no ho tenia gens clar i a mi me posava mal
mal, perquè sempre que hi ha la qüestió del valencià, joder, Ell que No, dia no, és que normal. que És tot era que- francès. clar, És que, clar, és que això ell era de la, Tot és llatí, tot de la és grandia, la És que grandia ho entenc, francesa, ho entenc. el xauvinisme francès Tot i és tal. occità. Però bueno, al cap i a la fi cada un pot pensar el que vulgui, però si... Pues ahí me Si raya. haguera eixit ell, pues seria això. I si Claro, no hagués eixit, ahí- però és ahí que com no és que mal ja... perdre. Ahí me ratllava això, me ratllava molt ratllar. Teníem contacte en el centre d'estudis locals de l'Eliana i m'eixien el rotllo de la llengua, de que el valencià era valencià i que no tenia res que el català, que el que apreníem a escola i tot. Bueno, i això va ser el motiu, un dels motius que jo vaig pensar que això no tenia que representar el cel, perquè el patrimoni lingüístic és importantíssim i la nostra llengua tal. Però se conjuminaren unes circumstàncies de que entrar socis del CEL que estaven més polititzats, socis menys polititzats, però jo li Ho diria han llegit tot. me presento jo també a president del CEL. Xem, col d'estat. I jo ni demané Ah, moltes. acreditacions per poder votar, la gent que no ve i tot això, però guanyí. Joder. I 7 anys després així Però, estàs. claro, ell se n'anà a un periodista i li contà tota la història Franco estic a de que 36. de les votacions i tot, i havia dit que era un col d'estat. I jo dic, un col d'estat? Jo dic, No, sí, l'article és curiós. I podríem dir, Jesús, que des d'aquest moment hi ha un contramoviment Contramoviment. que vol Si està al fundar l'infern, Exacte. Sí. en contraposició I què del seria cel. l'infern? Te vaig a dir jo, el que seria Algo t'ha l'infern. arribat. joder, L'acrònim, infern. Sí. Investigadors nacionals federats en estudis de raonaments nacionals. i això, Vale, no? són molt perillosos. Jo crec que va per ahí. Són com els maçons, que van per baix I cada vegada més Franco. formen una lògia. La conspiració. I jo vaig dir que si podien militar cel, infern, i no volen. No? Un bipartidisme així... I, Sí, són molt malos. I quines perspectives de futur hi veus al cel? O te veus a tu dins del cel? O com t'agradaria. A mi, bueno, les meues... les meues són de jubilat, ja. Tu Quasi. estàs desitjant Ja deixar tinc el tot relleu generacional, pot Sí, ser? això sí, veus? Això és el que m'ha animat. I quan vos cridaven, Josep, a fer el Així s'està recepte, fent poble. diu, això Així s'està fent és poble. el futur. Anem a fer pobre, si estàs... Gent jove que n'hi ha que relleu. Ni a meneo, ni a Per meneo. això el Josep diu, una nova etapa, una nova etapa, una nova etapa. Sí, que Ha n'hi ha que vingut, una sí. nova etapa. Però falta gent jove, així me sap mal. A veure, i no és que- Machones no és- quasi tot. Que falte gent jove no vol dir que sobre gent major. No, ¿vale? no, La gent sobre- major que ha va, que d'estar. no vull dir això. ¿Vale? Això, una cosa no lleva l'altra. Vale, Jesús. Las gallinas No. que entran por las que salen aquí no. No, ho han parlat Així moltes totes les voltes, gallines. no sé. Anem a fer una cosa, anem a fer ara la bateria de preguntes de la secció de l'excusat, ¿vale? Així tens que contestar ràpid Ràpid. i sense pensar molt, ¿vale? Però Són pot ser preguntes d'una cosa o una altra. En sèrio? Estàs preparat? Estàs preparat? No me les passe primer. No, no te les passen. Míralo. Anem allà, ¿vale? No hay trato. Vinga. Eres més de pessetes o d'euro? D'euro. Eres més d'embalse o de pantano? Hòstia. Embalse. Eres més de mascletà o de castell? Hòstia, de castell. Eres més del poble o de les ventes? Dic, això està difícil, Va, perquè... tira de la nostàlgia, va, va, de- lo que sigui. en algun puesto seràs. El poble. El poble. Jo el poble. Eres més de Santiago Apóstol o Sant Jaume o de la Santíssima Trinitat? Hòstia, que és la Santíssima Trinitat, mira. Ah, mira, això era... Te volia, ven tots, te allà. volia preguntar per l'església del poble, però ja no mos Ja, quedem. Ja ven tots. Per lo de la torre, perquè sé que tu ho has contat alguna vegada, que hi anaven dos torres. Que anaven dos El torres. campanar, no? Ah, sí, sí, sí. I, sí. I què passa? Que... Hòstia, en Vicopo farem una notícia falsa d'estes quan ven els anys innocents, que muntarem les dues torres del campanar i tal, que ho anaven a fer i que... Ah, ja us ho cregué i tot. Home, que si us ho creguérem. Vale, va, seguim. Eres més de Mordor o de Hobbiton? De què? De la Pobla de Benaguasil. De la Pobla. Eres més de la Pobla de... Bé, ja està, ja. Però sí que has vist El Señor de los Anillos, ¿no? Sí, però això no me quedi en el rotllo d'això. Ah, vale, vale. Eres més de la ESA sorda o la ESA sonora? Sonora.
Eres Però més- per què no? A veure, ara tant de català i tant de... Sonora. No tindràs ni idea. Perquè me sona més sonora. Eres més d'Uralita o de Caravista? ¿De qué? ¿D'Uralita o Caravista? De caravista, caravista. Que val més dinar. ¿Eres més de Jenny Hermoso o de Luis Rubiales? Te sona? ¿La chuahora o el latre? Sí. La chuahora. La Molt bé, chuahora. vale. ¿Eres més de Ford Focus o Seat León? Del león. De Seat León, molt bé. Si fores un fruit sec, quin series? El pitacho. Un triomf al pistatge. Si fores un teletabi, quin series? Quan el meu fill era xicotet cantava els Teletubbies. N'hi ha 4. Com eren? Tu vi crema. Winky Winky, Dipsy, Lala i Po. Albert. En 4 colors. Oh, Sí, te pega por. Vale, si fores un hàmster, quin nom t'agradaria tindre? hòstia, hamster. Hàmster. El hàmster. Molt bé. Vale. Les Gràcies, preguntes molt són divertit. l'hòstia. Vale, va. Eres més de sèpia o calamar? Hòstia, m'agraden més els calamars. Eres més de blanc i negre o color sèpia? Blanc i negre, I per últim i no menys important, tot està bé o tot és una merda? Jo crec que tot és una merda. Un aplaudiment per a Jesús, per Un favor. revolucionari. Molt bé, molt bona bateria. Molt bona bateria. Me puc anar ja? Sí, eso que jo soc també. Anem a fer ara ràpidament un xoc, que estem... És igual, Adéu. no, però... No fer-lo de la taronja mosa? Clar que sí. Jesús. Jesús, Espera, torna a pujar. Torna a pujar, home. Jesús, Que volem fer un xoc amb tu. Havia d'anar a fer un xoc ràpid. Te mos has escapat. Que no pots jugar amb nosaltres, Jesús? Ara anem a jugar. Bé, això, fem una foto. Te ho anava a dir, Jesús, Vale. perquè, espera, que no hem parlat del seu projecte Història Gràfica de la Pobla, on està retratat ahí tot el món, vale? Joder. I jo crec que nosaltres tres no estem retratats ahí, Jesús. I no sé jo, Jo- aquesta història de la Pobla, si no estem nosaltres. Pues nos acaba de retratar, mos fica... Sí. Bé, ara per això. Els mesos abans de les eleccions, o les últimes eleccions, acabava de llegir un llibre que se diu Lo demás es aire, d'un escritor càntabro, me pareix que és, i que anomenava a tots els del poble. Anomenava a tots els del poble, no com els malnom ni tot això, sinó per qüestions de vida, no? de qui eren, les relacions que tenien els veïns, i anomenava a tota la gent del poble. I què passa? Que me pegava per ahí. M'havia pres també les pastilles i les colesterol. I què passa? Que tenia la càmera, me vaig comprar este objectiu i així de casa i a tot Cristo viviente li dia una foto A mi, jo me recordo de fer esa hija. I les pujaves al Facebook. i Te pujaves al Facebook. me'n vaig fotografiar 400 o 500 persones. Ah, pues. I ara encara ho tiren de menys. La gent me diu, fotografia'm, per què no me fotografies? Foto. I vos ho dic per lo de la història gràfica. Perquè el meu projecte, al tindre tanta fotografia de tanta gent i després tinc fotos de les famílies que me deixen i les escanege i tinc unes carpetes de cada família del poble. Clar, tinc una llista d'espera, no? De gent que vol que les escanege per a tindre l'estat. I quan tinc de fer una exposició, al principi me doné compte de que quan tenia que fer una exposició de fotografia, per exemple, el de la Seva, me'n recordo de la Seva, entrava dins de la carpeta de les famílies i dia, a veure, aquesta família algú ha anat a la Seva i trobava, i d'ahir trauia. Això és història gràfica. Que guai, mola. Podries treballar para la policía, Jesús? Pa Wikileaks. Para trobar sospitosos y sospitoses i... Mira ahí. A més, La gent podria ser espia. La gent me dia... Tens veu d'espia. Sí, jo crec que sí. M'encantaria. S'ha filtrat un... El topo, Jesús Lo que el pasa topo. que- O l'envies ahí a la oposició. No per ser del poble, no El per que ser del passa que poble. jo tinc mal rotllo per lo de la KGB, se'n recordeu de Claro, la claro. KGB i tot allò. La caza de brujas. Jo com ha viscut
final de la dictadura i principi de la democràcia, la transició i tot això, tinc un mal rotllo de les dictadures i de les espies i de les novel·les negres i tot això, i al mateix temps me mola. A quan te jubiles, Jesús, a viure la vida d'espia, anarcosindicalista i el que vulguis. No, t'he donat compte que el morbo ja és un poc tal, però me planteixi, una volta que me planteixi, quan fan el bando de que s'ha mort algú, joder, que l'Ajuntament me demanara la foto de la persona que s'ha mort. Que isca en l'aplicació. I que era, s'ha mort fulanito, i jo com tinc la foto... Pues està bé. Vale, anem a fer lo que volíem fer en tu. Anem a jugar ara, vale, Jesús? Vale? Molt bé. Ara anem a fer la fantàstica darrera subsecció, vale? Que en esta quarta temporada consisteix en crear una història a partir d'uns personatges que tenim creats, que és Sebastianet i la taronja mosa. Florida. D'acord? Vale? Sí, la taronja mosa i Sebastianet són dos personatges. Són dos personatges. La taronja té entitat pròpia i pot parlar. És com una persona, és com Bob Esponja, però és una taronja mosa. És també un xoc d'improvisació. Anem a fer una historieta. Nosaltres anem a fer una historieta. Avui l'anem a titular Sebastianet i la taronja mosa viatgen en el temps. I cada un diu una frase o dos i fem el i conte l'altre la entre continua, vale? Hasta que l'últim la tanca. Ves contant una història, d'acord? Un exercici narratiu. Te pareix bé? I quantes frases, més o menys? D'un parell de frases cada un. Una o dos. Una. Anem a fer un exemple, vale? Comences tu, Sebas? Sebastianet i la taronja mosa viatgen en el temps. Estaven Sebastianet i la seva amiga, la taronja mosa, per el poble i s'interessaren per una associació de centre d'estudis locals estranya que existia, poc rara, i decidiren apuntar-se i van veure un article on hi havia un bitxo de Luis Vallsegarra en l'article. Sí, sí, bitxo. I veren que aquest bitxo no l'havien vist mai perquè ells eren expertos en bitxos i creuen que no... Era anacrònic. Que no perteneixia a l'època que estaven visquent. I acaba, ja. Quina va ser la seva sorpresa? Que quan varen analitzar el genoma d'este insecte, este bitxet, varen veure que estava fora de la seva línia temporal. La línia temporal. Ja? Me toca a mi, ja? Sí. Aleshores, van agafar una màquina del temps, anaren ahí a Chollos el Barato, a Perella, i van fer un viatge en el temps, per tal de poder veure quin era l'origen d'aquesta planta. Quina va ser la seva sorpresa? Una planta, un bitxo. Quina va ser la seva sorpresa quan van aparèixer en plena edat mitjana, en el camí del Real, quan Jaume I estava pegant-se de hòsties contra els moros de Benaguasil. Allí estava el bitxo. Allí estava el bitxo. I tens que acabar la història. Les últimes frases són per tu. Sí, com acaba la història? Estava al voltant de les pates del cavall on anava Jaume I. I què passa en el bitxo? El bitxo digui, hòstia, este és Jaume I. Este és Jaume I. Que putada. El bitxo el va reconèixer, va dir. Ja, genial. Ja està, genial. Perfecte, un aplaudiment, gràcies. Ara sí, se'n va Jesús, gràcies. Té ganes d'anar-se. I donem pas al següent convidat i amb això anem a tancar el programa. Un aplaudiment per a Josep Jorge. Benvingut. Però tu no veuràs ahí, perdona, igual que lo veig. Tu veus des de l'hora. Tenia que connectar-lo. Bueno, Josep Jorge, integrant del Centre d'Estudis Locals, persona interessada en la història de la Pobla, amic de tota la vida, persona del barrio. També la persona que en la primera temporada va batejar a Emilio en la sèquia del Campés. És correcte, de veritat? Yes. Molt bé. Tot bé perquè Emilio no s'havia banyat. Tot bé perquè havia fet una consulta, Josep, de si s'havien banyat en la sèquia de Xicotets. Sebas i jo vam dir que sí, Emilio va dir
jo no m'he banyat mai en la sèquia, i van dir, pues anem a anar a la sèquia del Campés a batejar-te. I Emilio digue, sí, però té que ser Josep el que me bateja. Josep Surf. Correcte, ¿vale? Josep Jorge forma part de la història de l'Excusat i des de la primera temporada ja estava ahí tirant-nos llenya perquè feren foc, ¿vale? Correcte. I varen tindre pues, el que ha dit Héctor. Jo vaig tindre el gran honor de ser batejat per Josep Jorge. Correcte. I a banda, pues, per si no ho sabeu, porter del Vaivonense de tota la vida. En quin número? El número de la camiseta, dius? Sí. Número 71. De Nicopolidis. Nicopolidis. De Nicopolidis, porter de l'Olympiacos. És que, claro, jo me'n recordo perquè així... El George Clooney grec. Així, Xusi i jo, en Xuat Xuns, hem de fer la samarreta del Vaivonense. És així o no, Xusi? Si no és, De fet, i van guanyar una lliga, per cert. correcte, varen promocionar a la preferent, ¿vale? També Correcte. sigue el presentador del documental de Sergi sense farina i sense res. Correcte. Molt bé. I avui mos ha dut una cosa important, que una espècie de xoc, no? Sí, a veure, jo necessito l'ajuda de tots. Uau. Sinó que tragueu el mòbil, per Tragau el favor. mòbil. Tot el món en el mòbil, per fa. Això és com en la classe, en els alumnes. Vale, és el xoc del Bizum, ¿vale? Vos dic el número. 648, ¿vale? Ai, que guapo. A veure, Com s'escriu, Cajut? sí, K-A-H-O-I-T. Cajut. Vale. Esteu? És un tipus trivial, però en preguntes sobre la Pobla. ¿vale? Òbviament, com estem celebrant el centre d'estudis locals d'aniversari, les preguntes han d'anar dirigides a... A la Pobla. Correcte, a la ¿vale? Pobla. Examen, ¿Cuánto sabes de tu pueblo? examen de ciudadanía poblana, ¿vale? Ja esteu tots? Sí, ja, Vale. no, és que anem a jugar i ja estem. Anem a començar ja, ¿vale? Falta Toni. Quina és una sèquia de la Pobla? Quina és... vale, que que estan està ahí ahí. les respostes. Claro. Sé aquí al cap. Heu de mirar la pantalla. No, està fàcil. Vine així, vine així. Està fàcil. Em passa-li un poquet a Emilio que no veu. Esta ja ha guanyat jo a vosaltres. Quina és una sèquia de la Pobla? Esta. Què? S'acaba el temps, no? La sèquia... Vale, anem Molt a bé, llegir, molt bé. no? Vale, correcte, he encertat. Vale, n'hi ha 18 respostes correctes. Com anem? Va. Vale, següent pregunta. Vale. Així posa el marcador, vale, qui va primer. Vale? Segona. Quin tipus d'arbre apareixen en l'escut de la Pobla? Carrasca, olivera, figuera o morera? Vale. No digueu les respostes en veu alta com fan els alumnes, o si no... Claro, que si no, No digueu en Per veu ahí alta. estan fent corrillo, ja l'ha contestat. Rápido e inteligente. Crec que m'he equivocat. Jo ja l'he contestat, també. Jo l'he Molt, contestat, He sigut també. molt ràpid. Vale, s'acaba el temps. La sentinat, sí. Sí, l'hem Una encertat. resposta incorrecta. Algú s'ha equivocat. Cebolla va Cebolla segon. va segon. Mare Que va meva. segon, si jo al final Cebolla. el mateix que tu. Calla. No, però és per Però- temps. Eso Tercera més ràpid. pregunta. A quants metres d'altitud sobre el nivell del mar es troba la Pobla? Ai, se m'ha bloquejat. No, que encara no està. 102 metres, 95, 100 metres d'altura o Me l'ha 125. La tinc, la tinc. Me l'ha xuat. Espero que siga real. Me l'ha xuat a l'orredor. Ai, Jo me l'he xuat del dia que nevà en la Pobla quan era xicotet, que me'n recorde. ¡Vamos! era un número aixina quasi redonet, 102 metres sobre el nivell 102 del mar. metres, segons Abamet, ¿vale? Que és l'associació de meteorologia de València. Jo no me fie. Vale, així està el pòdium, vosaltres aneu mirant el pòdium, ja van Per què no? baixant i pujant, sent... Jo no isc ahí, no m'agrada. ¿Verdadero o fals? Joaquín Barberà, el retor que va fer manar construir l'església de les Ventes, Visca. està soterrat als peus de l'altar? Verdader o fals? Verdader o fals? Ton pare està xivant, li preguntes a veure ahí, Meu pare ho sabrà segur. Pare, no te xives. Hola, era verdad. Efectivament, està en els peus de l'altar, és el que va construir la iglesia. És de veres, això. Joaquín Barberà, jo conec a un nebot d'ell que viu en Guadassuar. Toma allà. Guadassuar. Guadassuar, tu. Visca ahí al costat del Guadassuar i cine. Guadasséquies. Va guanyar Vale, Regina. Regina. Qui és Està Regina, per favor? Regina va sobrar. Regina, pots alçar la mà? Ahí Que no està. te veig. Ahí està Ah, Regina. vale, Regina, per favor. Molt bé. Seguim. Vale, seguim. Després revisió de xulles, Quina forma poligonal té el terme municipal de la Pobla? Així me flipa jo un poquet. Forma de trapezi, rectangle, un rombe o a res? És que, en veritat... Això què és, tio? A què se pareix? A què se Vale, pareix? jo crec que si se l'ha flipat és perquè ha vist una forma que és un poc és un difusa, tra- però és se la un- pot veure. És un
És un rombe. Més que lo de res. És un rombe, ¿vale? Està latinat. N'hi ha que veure-ho. És com un quadre abstracte. Això ho vas trobar per ahí en una guia turística d'estes de la Pobla. Està guapo, això, Vale. Ahí van pujar, ja van pujant gent, Però, vale? I Regina. baixant. Ja està bé, Regina. Se nota que són de la Pobla aquí. Són de la Pobla. Vale. Quin és el barranc més important que passa per el terme de la Pobla? Vale, A veure, va. El barranc. N'hi ha uns quants, Barranquercus. però el més important està el Mascarat, el Carraixet, el Pollo o l'Infern. Jo fico a l'infern. Sí, no, però és que... Vamos! El Carraixet, home. Vamos, barranc de Carraixet. Holocau del Carraixet. Vamos. Sí, senyor. Ja, on està? És un tram molt que està al nord del municipi, passa un tram molt xicotet, però sí que passa per Però és ahí. de Carraixet. És de Carraixet, sí. Per això es diu Holocau. Per l'Horta Nord, també, no? El pòdium continua Regina. Està intratable. Regina. Intratable. En quin espai natural de la Pobla es troba la planta estepa Ojara Cartagena? Uau, lo d'eixa planta és molt guai, Aquesta planta és, en esta. atenció, és única. Així. El pla dels Sachús. Atenció, Jo... Jo me l'he xuat. Jo he anat d'excursió ahí. Sí, home, ja sé on has d'anar d'excursió. Tot pelat, el safareig, La qüestió la és si la manguilla. planta... La resposta La correcta manguilla. és la manguilla. ¿vale? Correcte. La manguilla. Ah. Sabeu que és una planta que se va extingir i que de sobte aparegué un exemplar en la Pobla. Sí. Que fuerte. És una O- cosa molt curiosa. O fou per el vent o un ocell Ui, que passava Regina, per ací. Regina, t'has relaxat, Una llavor d'ixes que estepa Qui és Cartagena, Qui és Àlex? lògicament, Ui. ve de Cartagena. Vale, va, anem allà, Que següent. fuerte. Vale, va. Anaven a ser 10, al final són 16, Sí. Quants alcaldes hi ha hagut des de 1979 fins a l'actualitat? No sé, Ale, però va, no era l'abuelo de Seba. comenceu a... més majors. Des del 79 fins a 6, l'actualitat. 7, 5 o 8. No sé más, no. Compteu-los. Me la xue. Jo ja me l'he xuat. Me la xue. Me la xue. Te la xues i el color és el 6. Sí. Vale? Està Benjamín, el del Parque, Alba, María Carmen, Josep Vicent, Guillermo. Guillermo i Abel. 6. ¿vale? Vale. Un duel ahí entre Regina i Àlex. Prou fort, Vale, M'encanta novena. que nosaltres ni estem En quin any es va fundar l'Atlètic Vallense? No podia ser d'una altra manera. Ja la tenia que clavar jo, ¿vale? 1923, 1957, 1967 o 1954. Vale, va. Con lo bé que havia començat. Això és just, Ah, l'has tirat! Efectivament, 1957. Vamos! Pau, El és 2010 antic, que va fer 60 anys. Arribem al centenari, va. Au, papa i bonets. Jo crec que sí, no? 60 anys. Uy, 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 uy. Mari! Uy, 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 Entra, uy, uy, uy. Mari. Entra Mari Regina puja. en el 5, el top 5. Molt bé. Bueno, que no se relaxe Vale, verdad o Eva fals? Moli, En la Pobla que hi va vaig haver- darrere d'ella, En la Pobla hi va haver un temps en què es cultivava arròs. ¿Verdader És o correcte. fals? No digues res. Així era el més ràpid de l'oeste, Better fast to the west. Clar, qui conteste més ràpid, més punts té, ¿vale? En este joc. Claro, es tracta de... És correcte. És correcte, ¿vale? 1966, És un camp d'estudi que encara no està massa estudiat, però bueno, Cabanilles a finals del segle XVIII ja va És tota notificar... la part de baix, no? La que n'hi ha Sí, la part de la folla és eixa part. On està l'estació? Sí, Estem Per això el poble no ha crescut cap al sud, perquè això és una zona inundable total. zona inundable. Claro. Verdadero i fals. Hi va haver un moment en què les ventes estigué a punt d'independizar-se de la Pobla. Verdader Sí, o sí, fals? sí, sí. No digueu la resposta. Però és que això se duga en Però si secret i ningú n'hi ho ha sap. ubicacions... Ah, és fals. Todavía explica verdader. Claro. Jo Sí, també, a tio. mi m'agrada. M'has enganyat. I el barrio... Si Atenció, perquè, clar, el carrer Colón se feu d'alguna manera per unir les ventes i el poble. Però l'únic lloc de la Pobla que se pot desindependitzar és, òbviament, El barrio. Visca el barrio. Visca el barrio. Barrio. ¿Vale? Independent. Regina, ahí estàs, la primera. Quin és aquest monument històric de la Pobla? Va, esta és fàcil. Esta és fàcil. El jardí, Esa me la sé jo. l'almàssera, I ja me la sé. la cisterna, El cap de Franco. el La foto. molí. Home, Home, no voldràs que no te fique la foto? Entonces, com contestes? espera que Això és si n'hi ha... El cap de Franco. Això és al el costat cap de on estava el Franco. cap de Franco. N'hi haurà pleno?
Home, espero que sí. N'hi ha pleno, n'hi ha Pleno. pleno. Bé. La cisterna, on vam assistir al videomapping molt guapo. que Podríeu va fer un programa ahí també, a veure si... Estaria bé. Ahí bona Ahí sort. a ver El mos rever, obri, el com rever nosaltres. Sergi, ahí com estaria el rever Ige. Li demanem Vale. les claus a Abel i... Barcelona. Falten 3, va. És el carrer més estret de la Pobla i s'anomena... Sé quin Sí, és, ara sé quin està. és, no, que no ho diga ningú. Espera't no ho que no direu. m'haig equivocat. Que no ho diga ningú. Carrer Àngel de l'Alcázar, carrer de Sant Antoni, Ara fem carrer de pleno. Dalt o carrer del Saquet. Ara fem pleno. Així fem pleno tots, no? Espere que Algun si no... cachondo si n'hi ha gent ficarà- N'hi ha gent que no és de la Pobla, que ha vingut. Algun avui. cachón va. va ficat del Sant Antoni. Vamos. Està més Molt bé, estret, carrer del eh? Saquet. La tinc, la No sé tinc. quin és. Conegut com el carrer que n'hi ha Baix. davant del xino. On està la Casa Gran? Ah, sí, és el carrer de Sant Antoni. Ahí n'hi ha una lluita acarnissada entre Àlex i Regina. Regina. Si falleu uno dels dos, Vinga, va, que amb això anem a tancar el programa. Mos queden... quina és és considerada la discoteca més famosa de la Pobla? Galaxy, Memento, Les Palmeres o Evento? Però entre Galaxy i Evento, Bueno, ahí ja cadascú... veure. això és molt Fica injust, que màquina, Va. fica que màquina Sí, l'aplicació. que màquina, fica. Sí, ahí te posa cosetes. Ahí. És Galaxy? No sé, Evento, Eventos tio. caros. Però és que els Vamos. nous de Galaxy Ja, jo els ja. entenc. Jo els entenc. Vinga, va. Estic Puig en posicions, Que mira l'edat Ja, de ja, la ja. penya. Evento ha sigut la discoteca més famosa, sí. Per mi sí, per mi sí. A veure, Ai, Regina! Torna a pujar Mari al podio. Vale, crec que és l'última o la Àlex, penúltima. a veurem què Mari, passa, que no el sabies, eh? Quin és el poble de la comarca amb el qual la Pobla sempre ha tingut més rivalitat? No me la falleu, per favor. Està facilíssim. L'Eliana, Benissanó, Benaguasil o Bétera? Benaguasil, Vale. 100 de fusil. Pleno! Hasta la Alright. gent de l'Eliana ho sabia, això. A més, de vetera també l'estim més Diuen que Llíria és la glòria, Que Llíria és què? Benaguasil és el cel, la Pobla el purgatori i Benissanó l'infern. Alright. Benissanó m'encanta. Tu saps on van els de Tu Benaguasil saps que quan els se de moren? Benaguasil quan se moren no van al cel? On van? Van al recel. Però va. Atenció, última. Última, Així se amb decidís això. tot. El nom Cremaburres ve d'un home que tenia una burra i un dia encengué el foc per a calfar-se i es va cremar la burra. Verdader o fals? Això no m'ho crec jo. Estret, Del llibre Tu de qui eres. efectivament, és verdader. És el malnom I- aquesta del nostre amic. Atenció, Cremaburres. atenció, qui ha guanyat? I s'endú Així algo. n'hi ha un pòdium de 3, ¿vale? Jo I no cau. el cinquè i el sisè també apareixen, Jo el estan en el dècimo. top I 5. tu? ¿Vale? Sí. Atenció, perquè va aparèixer en la pantalla. I el pòdium, venga. En tercer lloc, Adrià. Adrià, grande. Adrià. My brother. Oh, Regina. Segona. I Àlex, Àlex, campió! Àlex el Un campió. aplaudiment. Molt bé. Molt bé. Ole, està guapo, Finalistes, ahí teniu les finalistes. Ai, que Vale. guai. Bueno, i el que guanya s'endú algo. Nosaltres havíem pensat en que qui guanyava s'enduia un premi. Per cert, si voleu fer-se socis Sí, del cel, Sí, sí. A fer-se ara. Bueno, ara el mateix... guanyador del Kahoot, Sí, que pugi unes Àlex paraules. Morán. vine Àlex, per així, favor, a guanyador del l'escenari. Kahoot. S'emporta una samarreta del desè aniversari. Anem la màquina. Puja. Que parle així. Apuntar-se en directe, eh? Home. Guanyador del Kahoot. Molt bé, guanyador. Gràcies. I nosaltres no volem anar-se'n sense fer-vos un regal, també. A nosaltres també? Camisetes per a la secció de Sí, l'exposat. mos encanten les camisetes. Estan guapíssimes! Hem anat una M per a cadascú. Uau! Vale? Bon disseny, El disseny està guapíssim. Moltíssimes gràcies, tio. Fa olor a net. Mua, mua, mua. Fa olor a nova. Moltíssimes gràcies, Josep, per este concurset que mos has fet. Jo crec que ha sigut superinteressant. Merchandising del cel. Inclús la gent que no s'ha clavat en el mòbil estava ahí molt atenta. I res, anem a tancar este programa. Volem donar les gràcies a Jesús per haver pujat,
a tu per això que mos has muntat, a tota la gent que s'ha quedat avui a veure-mos, perquè molta gent no mos coneix i bueno, pues, per nosaltres també era un repte vindre avui així a un poquet amenitzar la velada. Algú vol dir alguna cosa per a tancar, xics? Jo voldria dir que moltíssimes gràcies Jesús i Josep, perquè com que no estic batejat als ulls de Déu, això és el més prop que vaig estar del cel, ¿vale? Estic omplint la meua... el meu salvoconducte al cel. Gràcies. Ha estat un plaer. Mos podeu seguir en Instagram, YouTube, Spotify, iVoox, en Radio Pobla. Estem cada 2 setmanes i a partir d'ara també s'emetrà estos programes en Telepobla. Moltes gràcies per aguantar-nos i bona nit. Adeu. Así se voy a aportar el que puto món està.